Terrassa, la ciutat més amorosament conservada. La de cert catolicisme de façana. La més laboriosa d'Espanya. No té rival. La brutícia, la deixadesa i l'abandó s'enyoregen per molts indrets davant la mirada indiferent de les anomenades forces vives. La cultura es manifesta esplendorosament en tots els racons. I les forces vives, que més aviat semblen mortes, fan tapar poderosament aquestes cultes expressions literàries i de protesta. Els dies de pluja, el comerç i la indústria utilitzen les seves nombroses vies fluvials. A les barriades extremes, entre altres atractius turístics, hi ha rius i cascades majestuoses. Cada any hi ha uns dies durant els quals la vila sembla que dormi plàcidament. I també dormen moltes de les seves institucions carregades de gent que instrueix, que ensenya, que guia, en definitiva, de gent que educa. L'article 938 de les ordenances municipals, molts l'adapten a les seves conveniències. Deixem la vella gara i ens endinsem en la Nacional 2. Els panxuts porrons d'Abrera prenyats de vi. Desviant-nos un xic, veiem Montserrat, pedra fonamental de Catalunya. On es troben les veus més pures del país. Els monjos més catalanistes. Els matons més blancs i apetitosos. I el diumenge, la gent de les 3 T's. Truita, trago i transistor. Després observem un espectacle tirant a repel·lent i macabre. Sortim de Catalunya i ens creuem amb la interminable processó dels ases. En el cor d'Aragó, l'Ebre, el riu més espanyol, amanyaga suaument la sumptuosa basílica del Pilar. Terra alegre i baturra, coneguda per la seva noblesa i la seva tossuderia. Seguidament, extenses planúries on pasturen ramats d'ovelles de llana basta. Entrant a Castella,
Les ovelles llueixen una llana més fina i blanquinosa. Antigues ciutats i vells pobles adollats d'història. Amb carrers d'escassa circulació. Amb silenciosos convents on viuen, riuen i resen les xamoses monges. Amb ells que rememoren els temps passats, on les devocions són exaltades i la gent viu aferrada a la terra. Travessem terres ermes, estatge de llegendaris pastors castellans. I quan la tarda s'extingia, arribem a la ciutat del saber. I dels braus de casta. Aquí, Unamuno visqué i ensenyà. Amb el turisme el contrast és més viu. Les indígenes vesteixen maxi i les estrangeres mini. S'esplaien els jubilats. Traguegen els que tenen set. La terra cantada per Garcilaso, on hi venen a jeure els saltimbanquis amb totes aquelles facècies de la música, els malabarismes i la brutícia. Vorejant les muralles d'Àvila, emprenem la ruta cap a la capital d'Espanya. Madrid vessa d'alegria i despreocupació a gratcient. La Gran Via és com un riu de polifacètica humanitat. A la capital hi ha un negoci que no coneix les crisis econòmiques ni les polítiques. El de medalles i condecoracions, cercle d'àpats, d'homenatges, de raspallada i d'eterna cara a cara. Els uns per massa i els altres per poc. Sortosament, les noies de Madrid no n'exhibeixen de condecoracions, exhibeixen gràcia i salero, noies brunes, noies rosses, noies castisses, noies amb serrell, noies amb bullerasses, noies afables, noies presumides, noies carrinclones, noies malcarades, noies cultivades, noies en moviment continu, noies que treballen de dia, noies que treballen de nit, noies que no treballen ni de dia ni de nit. Molts turistes, després de visitar el Madrid històric, es deixen caure en els barris típics. D'altres se'n van a Serrano Street, punt de reunió de la gent que la brilla. Botics sofisticades, comerços refinadíssims, preus d'escàndol. I bars luxosos en els quals s'arrosseguen els que ja ho tenen tot fet.
Vam travessar la Casa de Campo fent via vers la mansió d'una de les artistes de més prestigi del cinema, Lucía Bosé. Quan una dona té personalitat, fins i tot vestida amb granota es mostra interessant. Tota la casa és un record constant de la vocació de l'exmarit, gravats i poesies de Rafael Alberti. Ceràmiques i dibuixos de Picasso. L'estudi de la Bosé reflexa l'humana personalitat de l'artista. Juntament amb el seu fill gran, discuteix el guió d'un film que ell interpreta. Aquí la nostra heroïna dorm, reposa i fa tombrelles. De Somosaguas al Pardo hi ha un breu recorregut. Aquí ni hippies, ni minifaldilles, ni música pop. Sols l'ambient oficial i la presència de Franco ho envolta tot. De retorn, davant del Palau d'Orient, no hem pogut deixar de rumiar la successió. Arribarà a regnar algun dia el fill de Don Joan? Tornarà a Espanya el príncep Carlí? Abdicarà abans el comte de Barcelona? Vindran novament els de la Flamarada? Segons Dalí, no tindrem un rei, sinó dos, perquè els espanyols necessitem, com a mínim, dos reis. Saludem a Don Joan durant una de les seves breus estades a Espanya. Van acollir-lo gent de prestigi i prosàpia. D'altres, les velles glòries de l'extingida monarquia. Deixem els prínceps amb els seus problemes i continuem recorrent la superfície d'aquesta meravellosa pell de brau. Arribem-nos fins a l'antic regne de Boabdil. I que n'han dit de coses hermoses els poetes d'aquesta ciutat. D'aquesta epopeia de pedra on reposen les despulles dels reis catòlics. Barris àrabs, palaus esplendorosos, carrers suggestius. A la ciutat hi ha gitanos carregats de misèria i guàrdies civils que els posen a rotllo, granadins amb sang àrab, xicotes que semblen poms de clavells, ballets carregats de mandra, dolces estrangeres que fan turisme i pobres asilats que no n'han fet mai. A Granada, la música de l'aigua és perceptible arreu. Escoltareu quan brolla de les seves inundables fonts. Quan llisca amb dolç murmuri pels seus ombrejats jardins. Quan sonen dolcíssims acords al Palau de l'Alhambra. Quan passa amb rialleres cadències pels paradisíacs racons del Generalife. Però els homes dissortats
no les senten la música de l'aigua. Ells prefereixen la música espessa del vi que ensopeix i treu les cabòries. Pugem al típic barri de l'Albaicín. Tranquil·la pau en els seus carrers moruns. Càrmenes acollidors. Al Sacromonte, quan arriba la Setmana Santa, les monges hi fan dissabte. Els nois es disfressen amb vestes i cucurutxos. I pels carrers les dones llueixen vestits negres amb tuf de naftalina i van darrere les processons. Sortint de Granada, els blanquíssims cims de Sierra Nevada es deixen contemplar llarga estona. A Guadix ens deixa sorpresos el barri troglodita poblat per gitanos. I enllà, pobles irrefutablement andalusos, de profunda religiositat, d'homes immòbils de pobres negocis, de velles pensides sense il·lusió, de dones abraonades a la tasca diària. En els desolats camins de la Manxa, vells pelegrins cerquen el camí de Santiago. Més enllà, dos infeliços amb més vi que no pas devoció s'encaminen cap a Covadonga. També hi trobem un pelegrí net i simpàtic, que va en recorregut artístic des de la terra de Dulcinea fins al primer centre fabril del país, deixant a part Sabadell. Finalment, arribem a la capital de Navarra. Forces de pressió, com diria cert catedràtic de dret polític. Aquí es venera una famosa verge, obsequi del fundador de l'Opus Dei. A Pamplona, per Sant Fermí, és obligat de lligar-se un mocador vermell al coll, de viure l'esbojarrada traca del riau-riau i de deixar-se portar pel cor, que, com diu un gran navarro, és el millor guia per entrar, viure i divertir-se a la ciutat. I veure aquell vinars de Peralta, de Tudela i d'Artajona. A les ciutats i pobles de Navarra, les festes patronals són calcades de les de Pamplona. Alegria sorollosa al so de les xarangues. Precipitades corredisses a l'hora de l'encierro. Tombrelles i patacades sota les banyes de les vaquilles. Imitadors dels xiquets de Valls amb bon caient.
Els navarros, bevent i menjant, tenen corda llarga. La broma que gasten és d'una inefable espessor. A la música que estimen no s'hi han de buscar massa subtileses. I en situacions compromeses són recatats de debò. A la tarda, la festa nacional té el llampagueig de les grans diades. Mi país, verde, húmedo, graso, pletórico de sangre, linfático. Me parece estar viendo los cuadritos de Tenia. Així cantava un amuno a la seva terra. El basc, bevent i menjant, és un digne contrincant del navarro. Ah, els exaltats capellans de la terra basca! Qui es deleixi per les excel·lències de la cuina basca, forçosament ha de fer cap a Sant Sebastián, on el famós Juanito Cojua prepara els peixos i mariscos més exquisits del Cantàbric. No hi ha res de més trist que la ciutat en els seus copiosos dies de pluja. Ni res de més joiós que la contemplació de la seva preciosa conxa. D'aquella mar d'ones espumejants. D'aquelles platges on l'elegància és altament dubtosa. De Sant Sebastián a Barcelona, l'avió ens hi porta en un tancar i obrir d'ulls. Ciutat de contrastades edificacions. Babilònia de luxe i opulència. De miserables i desheretats. Amb gossos que s'ho passen com a prínceps. I mainada que vegeta com bestiar. Amb personatges al capdamunt i pobrissall al capdavall. Amb infants plens de benestar i d'altres plens de ronya. Amb el més selecte pels uns i el rebuig pels altres. Poble aficionat a la dansa,
vingui de fora o surti de dins, sigui emotiva o sigui epilèptica. Príncep d'aquesta mena de tarregades snob és aquest personatge insòlit. Model de fotògraf pop, capaç d'encendre tot, menysprea la higiene, el color gris i tota jerarquia. Adora les trompes, siguin de la classe que siguin, partidari dels esports desinteressats i gran admirador dels esperits selectes. Ah, els vells de Barcelona, els trobareu en els bancs dels passeigs i arrasarats a les places. Velles xafarderes, velles xarugues, vells escombriaires i vells de sang blava, velles abandonades, velles inconscients, vells rendistes, vells milionaris i vells indigents, vells generals, vells instruïts, velles jovenívoles, vells estorinats, vells engominats, vells que busquen, vells que rebusquen i velles que furguen. Vells populars i simpàtics que ronden per la ciutat divertint els humils. Estimen les bestioles tant les manses com les feres. I els plau amb delectança la companyia dels gossos. També els estima els gossos la gente bien i els porta a beneir la diada de Sant Antoni. I els hi eixuga el morret tal com fa la duquessa de l'Infantado. I els passeja i els mima com a infants. Gossos de la gran Barcelona. N'hem trobat d'aristòcrates, de seriosos, de distingits, de presumits, de frívols, d'intel·ligents, d'aquells a qui els passen les conferències, dels que semblen educats en col·legis de pago, dels que s'emboliquen en política, dels que estan de desgràcia, dels que passen penes. Alguns es pentinen a carita, d'altres semblen cocots. I els petits se la mamen molt dolça. Deixem Barcelona i el tren trisca cap a la blanca Subur. El seu ratll de cotxes antics és famós arreu. I aquest és el punt que els sitgetans han batejat amb el nom de carrer del pecat. De tota la geografia espanyola, el lloc més freqüentat pels joves de cabellera abundant és Sitges.
Observin la ratlla de l'horitzó. Uns opten per Pirelli, d'altres per Michelin. Paradís de rosses escandinaves i de morenes meridionals, de dolces angleses llaminerotes i de francesetes sexy. Home un injust, les unes tant i les altres tan poc. En aquesta càlida platja s'hi maduren bé els tomàquets i els estarlets del bocatxo barceloní. Espanya, Espanya, calidoscopi d'infinits colors, ets senyoriu, gràcia i lluminositat. Ets compendi grandiós d'història. Ets barreja de religiositat i paganisme en les teves tradicions. Ets marcadíssim contrast de xardorosa humanitat. En tornar avui cap a casa després d'haver contemplat tantes coses boniques, tant bullici i tanta vitalitat, ens donem compte de la joia immensa de viure. I pensem en aquesta altra estació que no figura en les guies turístiques, on les sales d'espera són ordenades i silencioses, on l'humana pompa es torna pompa fúnebre, on els Mossos transporten estranys equipatges, on els viatgers no són tractats amb massa miraments. Aquí un es dona compte de l'enorme quantitat de caps buits que hi ha en aquest món i de que hi ha poetes que en vida ja eren morts. En apartar-nos d'aquest macabre espectacle, el nostre subconscient rememora tota aquella viva humanitat que han contemplat els nostres ulls mentre recorríem les terres d'Espanya. Aquella joventut inconformista i esbojarrada, aquells clergues de daurades capes, aquells personatges saturats d'honor i de poder, i aquelles inefables nines d'ulls alegres i encisadors.